L'oficina d'escolarització és un servei que ofereix l'Ajuntament per informar i orientar les famílies en tot el procés d'inscripció dels seus fills, sobretot en el període de prescripció escolar. Sobretot ara comencem la prescripció escolar d'infantil, primària i l'ESO i donem un servei d'informació, d'assessorament de cara a l'escolarització dels nens. Tenim dos punts d'assessorament, un és aquí a l'oficina d'escolarització i tenim un altre punt d'assessorament, en aquest cas a l'Auditori Pablo Picasso. El que pretenem és fer un acompanyament més enllà que el que els propis centres fan, que evidentment els fan i molt bé, i les jornades de portes obertes, però ajudar aquelles famílies, tant aquelles que comencen per primera vegada i van a infantil de 3 anys o van, per exemple, al passat de l'ESO, o famílies que arriben a Viladecans a qualsevol curs i que han de matricular els seus fills i filles. I doncs, sentir-se guiades, creiem que bueno, això no té comparació. Per tant, continuem amb els serveis presencials, que és un punt doncs, de recolzament. Les famílies han de fer la prescripció, en principi des de casa, però si alguna família té dificultats per poder fer la prescripció, es pot adreçar a la nostra oficina i des d'aquí els informem de com poden fer la prescripció, o inclús la pueden presentar aquí mateix. Tomamos la opción de pedir aquí una cita para que nos guiaran en caso tuviéramos algún fallo, que es lo que pasó hoy, lo expliqué y bueno, aquí el chico pues estuvo muy amable y me lo pudo solucionar y hemos hecho la preinscripción de nuestra niña. Cuando vienes aquí la gente está ayudando mucho para cada proceso, cómo apuntar los datos, es todo lo hecho de manera muy bien. Tengo una nena de 2 años y la he apuntado, bueno, me han ayudado un montón en todo lo de la matriculación y todo, porque tiene un hermano también, entonces para ir los dos juntos al cole. Y ellos ya te hacen la solicitud, te traen los documentos y ya te lo hacen todo y te dan todo casi hecho, por así decirlo. No ha sido complicado y luego a la hora de venir, pues bueno, he tenido un trato genial y todo muy rápido y todo muy bien.